Bona nit, benvinguts una setmana més a Canal Terrassa Vallès. Això és La Jornada i aquí parlem d'esports. Parlarem de futbol, de hockey i també de waterpolo. Un waterpolo amb un club de Terrassa que no va poder donar la sorpresa davant el líder atlètic barceloneta, un partit que varen poder seguir dissabte per Canal Terrassa Vallès. Després en parlarem d'aquest partit, també parlarem d'un altre gran partidàs, el que es va jugar diumenge al camp de l'Olot, al Terrassa, que no va poder tampoc donar la sorpresa davant el líder. Parlarem d'això. Amb hockey, millors notícies per a alguns, per a d'altres no. Tot això ho farem als nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan Àngel, bona nit. Bona nit. Parlem de waterpolo, continuarà la dinàmica, no va ser possible. Després parlarem d'aquest connotació Terrassa Atlètic Barceloneta, perquè fa futbol, Àngel. El Terrassa que tampoc va poder amb el líder, tot i que amb un solitari gol a la primera part, al primer quart d'hora, va tenir ocasions. Després veurem grans intervencions també, ho aviso, si us agrada, teniu encara vídeo, allò que abans es deia vídeo, si teniu disc dur, el que sigui, graveu el que veureu, perquè tela marinera les aturades de Miguel Ángel, el porter del Terrassa. Entrem en matèria, anem a repassar els resultats d'aquesta tercera divisió, grup 5è, anem a... Repassem la setzena jornada ja, amb aquests resultats, el que parlàvem abans, aquest Gavà 3, Cornellà 0, Montañesa 0, Figueres 3, Vilassar 1, Castelldefels 1, Gramenet 1, Vilafranca 1, Júpiter 0, Sant Boià 1, Rubí 0, Manlleu 1, Rapitenca 2, Palamós 0, Olot 1, Terrassa 0, Poble Mafumet 3, Vic 3 i Europa 3, Balaguer 2. La classificació, líder l'Olot amb 39 punts, segon el Cornellà amb 34, tercer l'Europa amb 32, quart el Manlleu amb 30, cinquè Figueres amb 26, el Terrassa que manté aquesta 11a posició amb 19 punts, a la part baixa, 18è la Montañesa amb 13, penúltim el Júpiter amb 12 i el Balaguer que és cué amb 9 punts. 19 punts els que té el Terrassa, Àngel, que el situen en aquesta zona tranquil·la, més tranquil·la, entre cometes, està més avall que no pas amunt. Sí. Quan semblava que anava cap amunt s'ha quedat estancat. Bueno, no sé portava, si aquest seria una mica... Portava 8 jornades sense conèixer la derrota, 4 victòries, després 4 empats consecutius, això penalitza els empats. Clar, això l'ha deixat en una posició que bueno, semblava que podia mirar cap amunt, però la veritat és que la distància que n'hi ha ja amb els 4 primers classificats comença a ser ja preocupant de cara a una possible recuperació de l'equip per posar-se dins de zona de playoff. Per tant, caldrà anar pas a pas. I amb el calendari. I amb el calendari. Que portes molt temps avisant. Sí. A Terrassa visita el líder, però és que després rep a casa el ara, segon. Sí, dos visites ara a l'estadi, la propera per tancar l'any, serà davant del Cornellà, que ahir va perdre també de forma, jo diria, fins i tot sorpresiva, sí, perquè va perdre davant del Gavà per 3-0, tot i que el Gavà es va quedar amb un home menys, bueno, en fi, bueno, que és un resultat que sorprèn, no? Però bueno, no podem oblidar que fa 15 dies també va perdre a casa davant del Cué, del Júpiter. O sigui, un Cornellà irregular amb aquestes darreres jornades, ens visitarà el proper diumenge, serà un rival difícil, vindrà ferit, i començarem a l'any, perquè seran dos partits consecutius a casa, el dia 5, a les 12 del migdia, dissabte, davant de la Pobla de Mafumet, un altre equip de la part alta de la classificació, que ahir, sorprenentment, també es va veure com es va deixar empatar després de portar avantatge en el marcador per al Vic. O sigui que, pas a pas, per mirar cap amunt o cap avall. Joan, si et sembla, repassem una mica les imatges, sí. El que ens ha arribat des d'Olot. Torno a repetir, a banda del gol de l'Olot, alerta amb les intervencions de Miguel Ángel. N'hem agafat una, sobretot, l'hem posat amb càmera lenta perquè la puguin veure tranquil·lament. La veritat és que les intervencions del porter del Terrassa van ser extraordinàries. Sí, veiem imatges d'aquest partit i les imatges que veuran com a ocasió del Terrassa és la que hi ha, i l'Àngel també ens ho podrà confirmar. Aquí veiem el gol de l'Olot, gol d'Enric Vallès, centrada a Uri en el minut 10 de la primera part. Veurem repetida aquesta jugada que molt bé se'n va per anar a fons al davanter, sí, de l'Olot. Aquí passa entre dos, aquí rellisquen. I sol, està sol. Dos aquí al primer pal i la pilota passa pel primer pal. La jugada, una de les oportunitats del Terrassa, aquest xut des de fora de l'àrea de Joan Roig. I aquí veiem una altra ocasió d'Uri davant de Miguel Ángel amb aquest 1-1 reclamant fora de joc. I aquesta és l'ocasió més clara del Terrassa. Carles Montoro, clara, no, claríssima. Montoro per sobre del travesser. Mira, a partir d'aquí, el que deies, intervencions de Miguel Ángel. Tu has vist això? A la creueta.
Sí, aquí veiem el xut de Francolí, concretament, i aquí veiem... És que va per l'escaire, eh? Sí, sí, i aquí la bona intervenció de Miguel Ángel, que... No només aquesta, sortir, eh? Aquesta és la més espectacular. I aquesta és però... a continuació, després el córner, posa el peu, miraculosament, al cop de cap d'Albert Serra. Es va haver de retirar Raúl Barrientos abans del descans, lesionat, i ja en el segon temps, ocasions encara més, no tantes potser, per l'Olot, aquesta d'Uri davant de Miguel Ángel, de lo poc que es va apropar al Terrassa aquest cop de cap de Vinuesa i un gol anul·lat, més que gol, una jugada anul·lada i validada de Molís, i aquí aquesta jugada polèmica en què es reclama mans per mans de Frank Grima a xut de Carles Montoro, que jo crec que la toca amb el braç, a línia de gols, tot això va haver-hi protestes, aquí va haver de mostrar alguna targeta l'àrbitre, però ja està, aquí es va acabar tot, aquest partit amb aquesta derrota per la mínima del Terrassa, que com ara estàvem comentant, s'apropa més a la zona de descens que no pas a la zona de playoff. Poques ocasions. Sí, continuem amb el mateix discurs, suposo, de... La que hem vist de Montoro i de alguna Carrillo, aproximació, però sense... Bueno, el porter Òscar pràcticament no fa... Bueno, no pràcticament, és que no va fer cap aturada, no? Estem a lo de sempre, esperant que el joc de l'equip millori, la finalització, que és molt important. Havien tingut una bona ratxa, fins i tot, de marcar de 3 en 3, i ara han passat una altra vegada una sequera preocupant, no? Bueno, i si a més ara per davant tens equips complicats, veurem, a veure, semblava que el Terrassa fins i tot jugava millor amb equips de la part alta. No és que jugués malament fins al punt de dir va ser un desastre, i no, ni molt menys, o sigui, va haver-hi entrega i fins i tot sobretot emoció per al resultat, que era molt curt. Fins i tot al final pensàvem que el Terrassa, amb una jugada, sempre dius allò, sí, tindrà una, no? Una falta al final, em sembla, sí, que tindrà alguna i potser pot donar la sorpresa, no? Però no. Ens vam quedar amb les ganes i, bueno, i al final una derrota que, repeteixo, fins i tot o sigui, podria donar-se, no? Perquè vas al camp del líder, és camp de gespa natural, això també el jugador a vegades ho nota quan porta molt de temps sense jugar en gespa natural, no? Però més enllà de tot això, el que dona la sensació és que vam acabar jugant amb Marc Vilajosana, que és un davanter centre, que no ha jugat, amb Vinuesa, amb Molís, amb Montoro, i fins i tot Alberto García, el central, va acabar de davanter centre. O sigui que, tot i així, no vam ser capaços de marcar un gol. Proper partit, diumenge, Estadi Olímpic, Cornellà. Sí, el diumenge a les 5 de la tarda, l'Estadi Olímpic ens visitarà el Cornellà de Capó, de Raúl Capó, i bueno, i no es pot fallar, vull dir, perquè si no tornarem una altra vegada a entrar en una dinàmica d'incertesa de què pot fer aquest equip. Vam comentar abans d'aquest partit que a veure si el Terrassa era capaç de donar bones vibracions per saber fins on podia arribar, i la millor prova era enfrontar-se al líder. Per cert, ahir Carlos pràcticament no es va veure, no va aparèixer. És una mica el que li passava aquí, però quan apareix tremola. Els números estan allà. Però fins i tot el van canviar. Deixem a la tercera divisió. Un incís a la primera catalana, el Sant Cristóbal no va jugar, havia de jugar, però ha sumat els punts. Sí, a l'espera ja de la confirmació definitiva per part del comitè de competició que aquests 3 punts... se'ls otorguin al Sant Cristóbal, donat aquesta situació que s'està vivint a l'equip de Santa Coloma. No és nou, ja havia passat, fins i tot els equips del futbol base no tenen arbitratges, només em sembla que és l'escola la que tenen àrbits, i només tenen àrbits a la divisió... D'honor? No, a la Lliga Nacional Juvenil i al de tercera divisió, on també sembla que comencen a haver-hi forces problemes. És una llàstima, perquè mira que eren macos els matinals a Santa Coloma. La situació econòmica, noi... Sempre havien hagut partits macos allà. Sí. Però bueno, en aquest cas potser li anirà bé al Sant Cristóbal, per una part perquè tenia 3 jugadors sancionats, i si això... computa. Exactament, serà, bueno... No, si li donen els 3 punts ha de computar. Sí, i a més hi havia algun jugador que estava lesionat, que tindrà aquests dies per recuperar. Àngel, i pels punts. Bàsicament pels punts. I pels punts. Els necessita més que mai. Deixem el futbol, anem a repassar també els resultats de la jornada d'hoquei herba. Comencem per la divisió d'honor masculina, amb una de calç, en aquest cas pel Club Deportiu
Terrassa. Home, les bones notícies arriben per part de l'Atlètic i de Legat. Sí, són aquests els resultats que ja veuen. Complutense 0, Egara 3, Barroques 2, Taburiente 2, Terrassa 1, Atlético de San Sebastián 2, Atlètic 3, Tenis 0, Pozuelo 1, Polo 3 i Club de Campo 6, Júnior 2. A l'Àngel diria que no hi ha emoció, evidentment que s'amplia cada cop més... Esta liga està molt avorrida, no? S'amplia cada cop més la distància entre el cinquè i els equips en playoff, encapçalada pel Club de Campo amb 23, Polo 22, Atlètic i Llegarà amb 19, Júnior 5è amb 13. Per la part baixa, Taburiente amb el punt aconseguit en té 6, en la qual cosa el Terrassa ja està a 4 punts de la salvació. Entre Taburiente i Terrassa es trobaria el Pozuelo amb 5 punts. Anem a parlar precisament d'aquest partit del Club Deportiu Terrassa. Després escoltarem a Marc Barrachina. Arriba, no sé si arriba d'aquell punt de no saber què fer. Anímicament, no? Estan, sobretot anímicament. Anímicament estan molt tocats aquest Club Deportiu Terrassa, que ja porta una sèrie de partits en el que està entrenant bé, que estan fent ocasions a cada partit però no arriben al gol. Veiem imatges d'aquest Club Deportiu Terrassa, l'Atlètic de Sant Sebastià. Va tenir 6 penals corners al Club Deportiu Terrassa. Però clar, ja quan a la marxa de Xavi Onab ja han d'agafar responsabilitat altres jugadors, no sé si a vegades ja aquesta dinàmica en la que entren els jugadors, perquè ja van tenir ocasions tant de penal, córner, com de jugada, però en canvi l'Atlètic de Sant Sebastià, de les poques arribades que va tenir, va acabar marcant. El primer gol va ser al primer temps, amb un gol en pròpia porteria de Joan Elias, i aquí veiem el 0-2, gol marcat, si ho dic bé, Benedict Sperling, que va aconseguir en el minut 11 del segon temps aquest 0-2. Ja a les acaballes, quan quedan segons per acabar el partit, Oriol Garreta feia l'1-2, però pràcticament amb temps de treure de mig del camp i poca cosa més. Pel que fa a l'Atlètic, plàcid partit, ho va solventar en el primer temps el conjunt de Roger Pallarols, que rebia la visita del Tenis de Santander, i tot i aquesta primera ocasió de Javier Quijano, que va posar una bona tocció de Marc Alzada, ràpidament van arribar els gols de l'Atlètic. En el minut 20, Roger Pablo feia l'1-0 a assistència d'Oriol Pena Miquel. Dos minuts més tard arribaria el 2-0. Aquí veiem rematar Ignasi Guerrero al travesser, refús, l'agafa Andreu Enric per fer el 2-0, i ja les acaballes del primer temps en aquest penal corner, en aquesta punxada, Santi Morera feia el 3-0. El segon temps, en va tenir ocasions l'Atlètic? Sí, en va tenir moltes més ocasions per ampliar el marcador. Es va quedar amb aquest 3-0 i et dic, jornada en plàcida pels quatre primers classificats que van solventar molt bé aquests partits, i a destacar la victòria de la Gara al camp de Complutense, que és un camp complicat, 0-3, en la qual cosa també arriba molt bé a aquesta última jornada de l'any. Senyors, estem a l'Equador. Com ve la situació del Terrassa? Bueno, preocupant, no? Evidentment, en aquests moments... És que encara queda. Sí, encara queda, però quan estàs al pou és difícil de sortir. Amb una altra disciplina, amb un altre esport, amb una altra categoria, potser diríem, bueno, per ara ve el mercat d'hivern. Sí, bueno, això no existeix, al contrari. No, ui, clar, al contrari. Se li van al mercat d'hivern els jugadors. No, jugadors a la... Si tivem de comentaris, podríem parlar de molts comentaris, no? Perquè tots sabem que fins i tot amb el centenari es va poder salvar el Terrassa, per la reestructuració que va haver-hi a la divisió d'honor, i algú ja comença a pensar que pot haver-hi una altra nova reestructuració, perquè tenim que anar en compte de què passarà, què passarà, bueno, la propera temporada, però no perquè ho digui jo, perquè ho ha dit el mateix president, Santi Déu, que no es pot aguantar aquest estatus, aquests viatges, aquesta manera... Jo no m'imagino una lliga sense el Club Deportiu Terrassa, com no m'imagino com d'altres equips. No, però que em refereixo que potser que canvi el format i que no serà tan greu la situació... Per proximitat. O sigui, aquí es té que buscar alguna solució. No es pot mantindre aquesta, que seria el més maco, no? O sigui, poder disputar una competició més o menys com està estructurada, però veurem a veure què diuen els clubs, perquè arriba un moment que no hi ha permís. Bueno, a veure què diuen els clubs. Espero que també escoltin els clubs, no? Però en definitiva són... Bueno, jo crec que les paraules de la ràdio municipal de Santi Déu, fins i tot abans de proclamar-se de nou president, ho va deixar molt clar, que es tindran que prendre mesures perquè la situació és la que és, els clubs estan fent un esforç grandiós per mantindre aquest tipus de competició, però que possiblement no es podrà mantindre. En altres disciplines com és el waterpolo, que ara després veurem, el waterpolo femení en aquest cas, i en hoquei patins,
el que es fan és posar dobles jornades en un mateix cap de setmana quan toca visitar, per exemple, Madrid. Sí, però això s'ha fet, també. Sí, però això també s'ha no, fa molts anys. En un dia s'ha anat a Canàries i s'ha tornat i s'ha jugat. Cas, però cas, és que això no és... No és... A veure, estem demanant un esforç ja als esportistes que realment tampoc no és la manera de competir. Vam escoltar el que deia Marc Barrachina, no sobre això, sinó la situació del seu equip, però sobretot també el resultat d'aquest cap de setmana. Escoltem a Marc Barrachina. Sí, home, cada cop és més dur, no? Bueno, és això, una derrota difícil perquè fas tot el que has de fer, intentes treballar bé la setmana i no ens acaben de sortir les coses. I bueno, l'única manera és seguir treballant, l'única manera de canviar-ho és entrenant més i pues, bueno, creant més de lo que hem creat, que és difícil, no?, en aquest partit. Sí, sí, clar, el que passa que també tampoc parlar-ne tant ja tampoc ens ajuda, no?, perquè després creem una ansietat que tampoc és beneficiosa, però bueno, els números estan allà, no? No ens entra per la quantitat d'ocasions que generem, la producció és molt poca i per la que en generen, en canvi, la producció és alta, no? Però bueno, és això, és treball, seguir entrenant i com les últimes setmanes i no hi ha una altra manera ni de donar-hi la volta, no? Sí, però avui els deia, jo estic molt agraït perquè no només avui, no? Perquè com aquest partit hem tingut el del Taburiente a casa, el del Barroques allà, el de... sinó que aquí és amb una sensació de dir, bueno, és que d'impotència, no? El Barroques allà també van tenir dos penals al principi i ens en fiquen un i a partir d'aquí doncs no van generar res més. El Taburiente aquí un pinche i entra i tampoc generen res més, no? I avui el sumo més que el primer se'l fa el Joan en pròpia porta i dius... Hòstia, sí que coses que pots controlar, però a vegades quan entres en aquestes dinàmiques, hòstia, sembla que et vingui tot girat una mica, no? Però bueno, ho donarem la volta, i donarem la volta, no ens queda una altra. No ens queda una altra, ara acabar bé aquest partit a Santander i els que queden a la segona volta després del Perón, pues seguir lluitant, és que no pararem, no pararem fins a donar la volta a això. Si clar que sí. Un apunt del que estàvem comentant, recordem que el club més poderós econòmicament, el Futbol Club Barcelona, ja es va plantejar la retirada. O sigui, això... No, es va plantejar, no, va fer. El pas bueno, que van va mantenir-lo fer... els propis jugadors, els propis... Exactament, exactament. O sigui que em refereixo que quan comença a sonar la cosa d'aquesta manera, malament, eh? Malament. Deixem el hockey, si us sembla... No, deixem el hockey, no. Repassem la jornada de la Divisió d'Honor femenina. Anem a repassar els resultats, són aquests. Júnior 4, Atlètic 1, Sardinero 1, Alcalá 0, San Pablo 2, Taburiente 1, aquest fantàstic 2-3 de la gara a l'Eduardo Dualde, Real Societat 9, Universidad de Sevilla 0 i Club de Campo 4, Club Deportiu Terrassa amb 2. La classificació, doncs, escapen Real Societat 22, Club de Campo 20, el mateix que el Júnior, San Pablo 4 amb 19, en zona de playoff. A 5... del playoff al Polo, l'Atlètic amb 14 punts, a setè la Gara amb 13 i ja a la part baixa de la classificació el Terrassa desè amb 8 punts, dos per sobre de la zona de descens que ocupen Taburiente en 6 i el clar candidat a baixar que és l'Universitat de Sevilla amb 0 punts. Són aquests els resultats? Bueno, más de lo mismo. Sí, perquè el Terrassa femení també... bueno, no diré que havia aixecat unes expectatives de lluita per al títol. Entenc que són cicles, que a més aquest canvi de cicle per part del Terrassa arriba en un mal moment econòmic i esportiu. No, tothom ha perdut jugadors i jugadores. Atlètica, Gara o Terrassa, tothom han perdut els millors jugadors que han marxat fora a jugar. I clar, per això dic que la situació... Han reforçat els rivals. La situació és la que és i alguna cosa es tindrà que fer. No es pot mantindre aquest format si realment té que ser ruïnós pels clubs i que les ajudes ja no existeixen o cada vegada són menys. Tu mira els jugadors que se'n van a la Lliga Índia, el draft aquest que s'ha creat per un mes... Fins i tot això té després una repercussió de cara fins i tot a la selecció, no? No és el mateix tindre'ls a tots controlats aquí que tindre a la gent a fora, no? Però bueno, és el que hi ha, no sé com acabar. I tampoc es pot culpar els jugadors. No, ni molt perquè, menys. Se'ls té que agrair l'esforç que fan. Que marxen, no deixen de marxar, cadascú s'ha de buscar les garrofes, com és lògic. Els que han marxat, perquè han marxat, perquè evidentment, el que tu dius, però... Tenen millors oportunitats. I els que s'han quedat perquè fan un esforç, o sigui, jo entenc que amb un esport que és, podríem dir, o tindria que ser professional per la dedicació... Podria ser professional, podria ser, com ho és en d'altres països. Exactament, per la dedicació que requereix,
bueno, pues l'esforç que fan els esportistes, això no té nom, o sigui, és realment espectacular. O sigui, estem en un país que té una quantitat de fitxes que en comparació amb uns altres no té ni comparació, i que estan fent un paper que a vegades quan diem que no han pujat al pòdium sembla que ja, que, bueno, se'ns ve tot a sobre. I és que tenim que mesurar les coses i mesurar les situacions. Anem a parlar de waterpolo. Ara sí, deixem l'hoquei, parlem de waterpolo, anem per feina, repassem els resultats i la classificació d'aquesta desena jornada a la divisió d'honor masculina. Són aquests: Montjuïc 3, Barcelona 19, Sant Andreu 9, Catalunya 8, Club Natació Terrassa 5, Atlètic Barceloneta 9, Sabadell 16, Navarra 8, Mediterrani 8, Mataró 7 i Real Canoe 20, Helios 3. Líder, una setmana més, l'Atlètic Barceloneta amb 30 punts, segon el Sabadell amb 24, els mateixos que el Terrassa, que ara és tercer, i quart el Barcelona amb 18, a la part baixa, novè i desè, Mataró i Catalunya amb 10 punts, penúltim l'Helios amb 3 i el Cué, el Montjuïc, amb 0 punts. Parlem d'aquest Terrassa-Barceloneta, es preveia emocionant, ho va ser, però d'aquella manera. Va durar 8 minuts el partit. L'emoció. L'emoció de les 8 minuts, els que va poder aguantar el Terrassa i va aconseguir marcar a la porteria defensada per Dani López Pinedo. Primer quart bé, amb un Terrassa que va anar per davant el marcador amb l'1-0 i el 2-1, però després va estar més de 20 minuts sense marcar. Clar, més de 20 minuts, estem parlant del segon quart al tercer quart i part de l'últim quart. Quan et tires 20 minuts sense marcar davant de la Barceloneta, tot i que defensivament vas estar bé, clar, la falta de gol va acabar condemnant. Jo crec que el Barceloneta va fer un partit, jo diria, perfecte en defensa. Sí, realment perfecte. Però clar, estem parlant d'un equip que està fet per lluitar per la Copa d'Europa, està treballant a un nivell internacional de competició. Tot i que això és el que... Tot i que alguns deies que aquest any podia haver-hi canvis. No, però el tema és el mateix. David, parlat del hockey, però aquí estem igual. La situació econòmica no li ha permès al Terrassa sortir a Europa a competir. No és el mateix un equip que estigui competint fora que un equip que estigui... El que passa que el Terrassa venia de fer uns bons primeres 9 jornades i em trec el barreta sobretot amb els dos porters, però sobretot amb el de Terrassa, que va fent partidàs. El Dani Nalo diu que el que està canviant aquesta temporada, que estan guanyant els partits però no guanya amb la solvència que guanyava la temporada passada quan tenia molta més banqueta. Escoltem a Dani Nart. Hem començat aprofitant bé les coses que hem tingut, hem estat molt rigorosos en defensa, és una cosa que demanàvem per poder tenir alguna opció en aquest partit, ser molt rigorosos en defensa, i després hem entrat en una disjuntiva. Hem entrat que la segona part, segona i tercera part, doncs cada cop que intentàvem fer alguna jugada de moviment, perquè amb el Barceloneta si no jugues amb algú de moviment no és impossible trencar aquesta defensa, perquè són jugadors que tenen molt de recorregut, aleshores veiem que quedàvem molt desequilibrats i el Barceloneta ens contestava el contraatac, no? Si bé no sortia amb molta claretat el contraatac, sí que ens agafàvem desequilibris, desaparellaments i ens provocàvem faltes greus. I, bueno, i això feia que ens veiéssim molt cohibits a l'hora d'atacar, que haguéssim de jugar un atac molt estàtic, massa estàtic i molt previsible per aconseguir marcar gol a Barceloneta. Som-hi, anem per feina. Repassem també els resultats i classificació d'aquesta divisió d'honor de waterpolo femenina. Amb aquests resultats, jornada 6 i 7. El jornada 6, aquest primer bloc, amb el Terrassa 14, dos setmanes 8, jugat el 2 de desembre, Mediterrani 6, Mataró 6, Concepción 6, Sant Andreu 11, Madrid-Moscardó 4, Sabadell 18, Saragossa 9, Waterpolo 98, Navarra 8 i Sant Feliu 12, la Latina 13. Són partits jugats dissabte. Ahir diumenge, dos partits avançats de la setena jornada, el Club Natació Terrassa 7, la Latina 5 i Madrid-Moscardó 7, Sant Andreu 6. Classificació sense canvi, Sabadell líder amb 21 punts, seguit de Mataró amb 16, igual que el Madrid-Moscardó, 14 al Mediterrani, 7è al Terrassa amb 12 punts, més a prop la Copa de la Reina, tancant Sant Feliu amb 4, Concepción de Madrid amb 3 i Waterpolo de Navarra amb 1. Un Club Natació Terrassa que ja no tornarà a jugar fins passat festes, era l'últim partit de l'any. Sí. En qualsevol cas, sí que el somni de la Copa de la Reina sembla que està una mica més a prop, no? Sí, perquè van guanyar a la Latina, que és un rival directe. Són imatges que veuen a continuació d'aquest partit disputat ahir a l'àrea olímpica.
i un Terrassa que va anar per darrere el marcador els primers 16 minuts, és a dir, els dos primers quarts, però a partir del segon temps, el tercer període, es va posar per davant el conjunt de Xavi Pérez, va acabar remuntant i pràcticament va saber gestionar l'avantatge que tenia per acabar-se emportant-se aquest triomf tan important. Àngel, Joan, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Tornarem el proper dilluns, l'últim programa de l'any. Esperem que ens porteu alguna novetat, alguna primícia abans d'acabar l'any. No em mires així, Àngel. No. Vale, vale. Tornem el proper dilluns. Vindrem aquí a la Fambomba, no? Sí, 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 exacte. Fins al proper dilluns, que vagi bé, bona setmana.